esquinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en montacasa, el grama 50, miradas hambrientas. Benvinguts i benvingudes a La Barriada, el programa que explora entre els barris de Barcelona els prodigis d'una ciutat viva que avança i conquereix drets gràcies a la feina quotidiana i de vegades silenciosa que fan persones que paga la pena que coneixem. Avui ens endinsem en el món del comerç de proximitat, el comerç de barri, el dels veïns i les veïnes de planta baixa que aixequen la persiana cada dia en la cerca de la prosperitat col·lectiva. Coneixerem a la Lucía Reina i a la Mònica Nogueras, dues dones que estan al capdavant de dues associacions comercials que abasten tot el carrer de Sants i de Creu Coberta. Un eix clau que és en bona part el cor del districte de Sants-Montjuïc. Creu Coberta i carrer de Sants és un dels eixos comercials més importants d'Europa. Hi ha qui diu que el que més, i qui sóc jo per contradir-ho, aplega centenars de botigues de petits comerciants històrics que, tot i que han anat canviant, conformen un teixit estable i referent en una ciutat global com Barcelona. Avui parlarem de la seva història, de la seva evolució, però sobretot del tresor que representa el comerç local i el seu paper clau en el desenvolupament dels nostres barris. Jo sóc en Cormesa i això és La Barriada. Comencem. Podria dir que la vida serà sempre fàcil, però el temps que dubte vindrà. No temis caure en els llocs més difícils. Molt bona tarda, Lucía, molt bona tarda, Molt bona Mònica. tarda. Hola, bona tarda. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui, en una tarda de divendres, independentment quan hi estiguis veient aquest programa. Avui és divendres a la tarda, a les 7 de la tarda. Jo sempre dic que em costa demanar-li a la gent que vingui a aquest horari, així que estic molt agraït que hagueu acceptat i que m'acompanyeu avui en aquesta historieta. Tinc una pregunta per començar. Ara hem sentit un tros de la cançó que es diu De pares a fills, de Sabor de Gràcia. Jo em pregunto, és el comerç local una vocació que s'acostuma a transmetre de pares, mares, a fills o filles? Per mi sí. Per ella totalment. Total, sí, sí. Jo ho portaven els meus pares. Jo tenia 2 anyets quan van ficar la botiga. 2 anyets? 2 anys. Quan van instal·lar la botiga? Instal·lar la botiga. 2 anys. Sí, 2 sí. anys. I en tinc 49, imagina't els anys. Acostuma a passar, Sí. vull dir, en el món del comerç local i especialment també en aquest cor del districte de Sants-Montjuïc. Sí, jo crec que quan són barris com el nostre, que són Exacte. pobles, la continuïtat segueix amb molts. En el meu cas no va poder continuar, perquè, els meus avis portaven el que era la cantina de l'estació de Sants, va haver-hi un Frankfurt, però jo després el tema comercial el portava a dins i vaig muntar la meva botiga. Sí, clar, avui estava veient, de fet, un documentalillo que anava sobre la història del carrer de Sants i Creu Coberta, una mica per documentar-me també, que això sempre va bé. Està bé venir aquí una mica verge, però mirar-se alguna coseta està bé. I clar, ella identificava alguns comerços centenaris, i més que centenaris, del carrer de Sants. Ara no me'n recordo exactament el nom. Mira, Sopena, que és on m'he comprat el meu vestit de novi. Sospedra. Sospedra. No, perdó. Disculpeu. Plàcido també. Exacte. I Porxas també. Que Porxas ara, era, sí. que ara ja no hi és. És que han tancat molts centenaris. També. Sí. Abans d'entrar en la situació del comerç. Nosaltres tenim el Ros, que El aquest Ros, any fa encara és 100 veritat, anys. també. Sí. I Òptica Oliver, Que Casa Vives. també. Això Si és que tenim aquí... Anem traient, ho comentarem amb calma. Jo, diguem, per la primera part del programa sempre m'agrada que els oients coneguin una mica la història personal de la gent que ve. Llavors, jo us volia preguntar, tu ara m'has avançat, Mònica, que Mònica particularment és la presidenta de l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, la Lucía l'adjunta a la presidència de Sants Establiments Units, això també per situar-nos. Carrer de Sants i Creu Coberta, després parlarem, però constitueix tot un eix continu. Ara em parlaves de que, diguem, ets filla de comerciant, que van muntar una botiga... Sí, de menjars preparats. Bueno, en principi era peixateria. Era vegetarià. Peixateria, l'únic que, com que a la meva mare li encantava cuinar, doncs cuinava per les clientes i al final va acabar canviant. Sí, sí. I, vull dir, tu, Mònica, t'has criat al voltant d'aquesta botiga? Jo m'he criat a dalt, a la planta de dalt. Ah. Els meus pares vivíem a dalt. S'entrava per la botiga, es pujava unes escaletes i vivíem a dalt tota la vida.
I tota la vida, diguem, t'has dedicat a aquesta botiga Sí, i sí. a aquest negoci. Sí, jo tenia molt clar i jo vaig estudiar hostaleria per poder... Em van fer estudiar, vaig acabar el que es diu el batxi, després vaig entrar a estudiar hostaleria al CET. M'ha encantat això de em van fer estudiar. Sí, el meu pare ho tenia molt clar. Sí. I perquè és que jo ja m'hagués anat a la botiga directament. El que passa que el meu pare sempre em deia que era molt millor tenir una formació per si mai fallava, doncs sabies que tenies una altra sortida. Sí. I després això, vaig estudiar hostaleria, que era el que jo volia, apretant, perquè tampoc em volien deixar estudiar hostaleria, perquè no volien que em quedés amb el negoci, però al final ho vaig aconseguir. I aquí estic. En realitat sí que tenies clar de continuar el llegat jo volia ser cuinera des de petita. Que fort. Sí. Va ser valenta, eh? Sí, jo volia ser cuinera des de molt petita, però és que sempre m'ha agradat la cuina. Sí, la cuina, la gent, tot. És que la botiga englobava tot el que m'agradava, perquè a mi m'encanta xerrar. Aleshores podia xerrar amb tothom que venia a la botiga i a sobre podia cuinar, vull dir, era ideal. És això que parlava abans de la vocació, vull dir... Sí, ho portes. És com més o menys s'exemplifica molt en aquesta història. I en el teu cas també és semblant? Vull dir, també... En el meu cas, jo els meus 5 primers anys, la meva àvia tenia el Frankfurt, que els portaven els meus tiets, i la meva mare era la que baixava a fer la truita de patates, a preparar los callos, a preparar-ho tot, i clar, els meus records són doncs d'aixecar-te un dissabte i anar cap al bar. El meu lloc on estava jugant era al pati del bar fins que arribava gent, i jo tinc els records de dissabtes i diumenges al Frankfurt del vermut amb tota la gent del carrer Alcolea, o sigui, és la memòria que tinc de petita. És un negoci que van muntar els teus avis, Exacte. en aquest cas. Exacte. Te'n recordaste l'any? Bueno, recordar-te, no, però més o menys. Pues seria cap als anys 70. Vale. Principis dels 70, perquè ells van venir cap a Barcelona, van agafar, van soparrandar el que era la cantina de l'antiga estació de Sants, i llavors amb les obres per a l'estació de Sants nova va ser quan es va perdre la licitació de la cantina i van obrir el Frankfurt al carrer Alcolea. Però que jo era petit, és que quan jo vaig néixer el meu record és aquell. I això va passar dels teus avis a les mans dels meus tiets. Dels teus tiets. I després, ja, lo típic crisis i de més, no es van poder mantenir. Sí. Clar, després, jo entenc que és la vida també com lligada al comerç des d'aquella època, des de la infantesa i demés, però com us recordeu com a nenes, diguem, aquella època? Més enllà del comerç o no del comerç, l'entorn del carrer de Sants, de Quercobert... És meravellós. Jo sí, anava a dir-t'ho. Buah, ja ho he dit. Nosaltres jugàvem al carrer. Clar. Jugàveu al carrer. Sí, estaves esperant que tots els veïns estiguessin a aquella hora, perquè clar, hi havia diferents edats. Hi havia el que anava al cole gran, al cole petit, i que ja quedaves a les 5:30 de la tarda al carrer a pintar la xarranca o a jugar. Sí. Al passeig Sant Antoni. Et deien, a tal hora... És que era molt bo, perquè a més jo sortia el meu pare i sabia que era el que xiulava era el meu pare. Cada un sabia qui cridava aquí. Ja sabies a qui estaven cridant i nosaltres estàvem al carrer. Tot el dia, tot el dia no, la tarda. El cap de setmana sí, el cap de setmana o te'l passaves... Jo, per exemple, tenia un raconet a la botiga amb una taula i una cadira per pintar. I allà pintava. Dibuixava dibuixos per tothom que venia, pobres. Sí, jo els dissabtes i els diumenges a primera hora estava al pati jugant amb els gats que hi havia allà. I, els patis interiors també jugaven molt, sí. I ja sabies que cap a les 11:30, 11:45, a les 12, hi havia gent al carrer i llavors ja anaves cap al carrer perquè ja sabies que tenies allà els teus amics. I, diguem, la vida més o menys es feia al carrer, entre la botiga i el carrer. Sí. Total. Que fort, clar. Entraves a buscar l'entrepà de tant en quant, o si tenies gana o alguna cosa. Som noies de carrer. Som de carrer. Clar, és algo que ens costa, per exemple, ara jo sent pare, no? I tenint un fill de 2 anys i mig, i jo em pregunto molt sovint, en plan, i quan serà l'etapa en la que jo vegi el meu fill que surt de casa, xau, nos vemos, saps? La veig molt llunyana, és a dir, no m'imagino el meu fill, per exemple, deixant-lo sortir amb 5, 6, 7 anys, 8... Era lo normal. Ni 10, saps? És que nosaltres no era lo normal. I a lo millor, clar, estaven als baixos i sabies que si... La teva mare ja sabia que si no estaves en una porteria, estaves en una altra o estaves en una altra. I ja sabies que estaves jugant en un puesto o en un altre. No hi havia un perill d'allò de... És que a més no creuàvem al carrer perquè sabíem que no podíem, érem molt conscients. És que érem petits i érem molt conscients de certes coses que no podies fer. Sí, no creuàvem, ens portàvem bé. Sabíem, els marcaven els límits i nosaltres els establia. Sí, perquè sabies que si no se t'acabava tot, també. Sí, no, clar. Potser sóc jo que estic massa viatjat amb el temor o la por de que li pugui passar. Vull dir, penseu que això es pot fer avui en dia? Hi ha famílies que ho fan? Jo penso que no.
És que les coses han canviat moltíssim. És que hi ha molt de trànsit, hi ha molta afluència de gent. És que clar, abans és que era molt diferent. I afluència de gent. Abans és que no havia tant... Sí que hi havia gent, però era diferent. Però és que abans érem molt poble. Clar, és que eren pobles. Teníem el caliu del poble. I teníem el caliu de la gent al carrer, dels senyors grans amb la cadira a la porta. I sabies que tenies algun veí que et vigilava. Exacte. O passava alguna cosa, t'havies fet mal, sabies que arribava abans la informació a ells que tu els hi poguessis donar, perquè és que amb res ja sabies que s'havien caigut la teva filla, que estava a la cantonada, s'havia fet sang al genoll, el que fos. És que ho sabien. És que no... Estàvem, en el meu cas, al carrer Alcolea de la part de baix, estava l'Enriqueta i el Pere asseguts al carrer, la Isabelita, estaven tots allà i t'estaven controlant perquè estaven al carrer asseguts a la porta i t'estaven veient. O al balcó prenent l'aire. Sí, també. Jo he de confessar que aquesta història a mi m'apassiona. M'encanta. Me passa, mentre l'esteu explicant, és com si em passessin fotogrames d'una pel·li que estic veient, imaginant, sants i els nens... És que era així. Si vols dir pel·li, el meu germà amb 16 anys el van intentar atracar al passeig Sant Antoni, va passar una veïna, ho vaig veure, va entrar al Frankfurt i van dir, estan intentant atracar a tu sobrino. És que abans era així. I van sortir, a més hi havia dos policies dintre del bar i van anar cap allà i no li van fer res ni van treure res per això. Aquesta cosa de la protecció comunitària, vull dir que és molt important. Ja veus, que se senten com la gent protegida perquè més o menys ens coneixem i hi ha molts ulls al carrer i fem vida al carrer com un joc nostre. Vull dir, és una cosa que a mi em relaciona molt amb la vida. Jo vinc de poble, és veritat que no és un poble petit, sinó un poble gran, però nosaltres vivíem en una zona en la que podíem jugar al carrer i clar, és com això, jo sí que ho recordo de la meva infància, però és com soc incapaç d'imaginar-me-ho per al meu fill aquí. A Barcelona. Clar, és que ara... I vosaltres m'expliqueu, diguem, com si fos aquella història de la meva infància. Jo sincerament ho trobo a faltar. O sigui, trobo a faltar aquell caliu de carrer i els nens al carrer. Però és que era més, jo me'n recordo que a vegades jo tenia que fer el recorregut de... Però jo ficàvem a l'alum veí i jo anava a comprar-li a l'esport i li tenia que pujar, però a vegades el meu pare em deia mira que el senyor Nicanor s'ha posat malalt i vés-li a buscar l'esport en un moment i una botella de bitxí que la dona no es pot moure de casa. Jo tenia 8 o 9 anys i m'anava al quiosc Bambú a buscar l'esport que més em donaven el tiquet, el senyor Nicanor em donava el tiquet i em donava, jo què sé, 50 pessetes o 60 per comprar una botella de bitxí al supermercat del Ballo i ja està. I ja de més gran... I si no et fiaven al supermercat, tenien el llistat, apuntaven i deies que fulanito està malalt, que necessita això, i t'ho donaven. I ja de més gran, la tanca que hi havia davant de lo que era Fray Ramó Paner, ara Pràctiques 2, allà estaven tot el jovent del carrer. I bueno, la mare pel balcó, el pare de l'altre pel balcó, puja a sofà, vés a comprar això que falta. I tu anaves i estàvem al carrer. I passaven cotxes i hi havia de tot, però feien via de carrer. Sí. O sigui, més o menys la gent feia seu el carrer era més o menys de la gent del barri i és veritat que tot això més o menys ha anat canviant al llarg de la història. I avui, repassant aquest documental, veia en plan els 200 anys de la carretera de Sants i Creu Coberta, que era com orientatiu, perquè clar, s'explicava que allò sempre tenia un passat que era romà, que hi havia, però en realitat es recupera a partir de Carles III, que comença a fer vies que connecten amb Madrid i amb les fronteres, no? I comença a consolidar-se allò com una carretera que, al igual que com el barri de Sants i Hostafrancs estan a les portes de Barcelona, es van desenvolupant aquests comerços a les portes de Barcelona, no? I, jo una mica dic, hòstia, això està molt bé com explicar-ho per explicar una mica la història d'una carretera que ha estat gairebé comercial des de sempre. Jo crec que des del principi, quasi. Des de la fundació, sí, perquè era una carretera de trànsit de carromatos i d'això, però era una carretera de trànsit de persones. Sí, clar. I llavors era molt important les lleteries que hi havia, botigues d'animals. La botiga dels meus pares era una lleteria. Era una lleteria. Sí. Generalment era una lleteria. Quan la van agafar estava encara muntat com si fos lleteria. I pensem que era al voltant de lo que era una zona industrial, de l'espai industrial, del vapor vell, que llavors això feia molt al tema dels comerços. Clar, és com la instal·lació d'aquelles fàbriques que eren macrofàbriques. De fet, l'Espanya Industrial, si no m'equivoco, és la primera societat anònima de tot l'estat. O sigui, com a concepte de societat anònima, vull dir que seria una de les fàbriques més grans de tot l'estat. El meu avi tenia una fàbrica al carrer Callao. Ah, sí? Sí, perquè de què? D'agulles d'indicció.
Sí, eren les típiques agulles que abans es veu que es reprofitaven. L'altre dia vaig trobar una caixa amb agulles antigues a casa dels meus pares i em va fer una il·lusió. Sí, sí. Clar, es reprofitaven, m'imagino que s'esterilitzaven i es tornaven Sí, es tornaven a fer aprofitar, però es veu que enviava a tot arreu d'Espanya perquè hi havia un còdig postal que el meu avi feia els envios i des de la fàbrica. Sí, sí, el carrer Callau, on està la dentista, la Sole, tot allò era la fàbrica. Sí, o sigui, a Sants i voltants fabricava de tot, jo crec, més o menys. No, clar, és que teníem de tot, al cap i a la fi és el que parlàvem, eren pobles Poble com amb indústries. amb indústries, els edificis i els pisos que es van fer pels treballadors, les fàbriques, es va fer un teixit de treballadors i de comerç molt important. Sí, clar. Abans deia, de fet, parlem, diguem-ne, com un dels eixos comercials més importants o el més important d'Europa. Jo no sé si és el més important, és el més llarg, nosaltres és el d'on ve. Per nosaltres és el meravellós. Qui soc jo per contradir-ho? És el millor del món, no d'Europa, no, del món. Del món. Que a més vosaltres sou de viatjar també per Europa una mica. Sí, som. I, diguem-ne, quin és el diferencial que té la carretera, en aquest cas, diguem, Creu Coberta, carrer de Sants respecte d'altres eixos comercials que podeu identificar o que recordeu d'altres ciutats globals? Que no és un carrer fred, vull dir, és un carrer que dona caliu. És això, és la sensació aquella d'acolliment, de gent, de el que parlàvem, o sigui, que no són grans multinacionals, sinó que està el petit comerç, el veí, la xarxa veïnal, que és molt important. Xarxa veïnal i xarxa comercial, o sigui, és veritat que jo lo explico moltes vegades, me pregunten a mi, en plan, com de Sants, això com va i tal, el comerç de Sants, que és molt especial en particular. Clar, jo sempre acostumo a explicar-hi que hi ha com una connexió molt màgica entre ser moviment veïnal, moviment comercial, el cas d'Hostafrancs és clar, perquè fins i tot compartiu local amb l'associació de veïns. Exacte. I que a més sou molt proactius en la generació de cultura popular. Exacte. Com, Fira Medieval, Tradicat, què més altres, iniciatives podríeu destacar? Dinamització, perquè dinamitzem molt i fem servir moltes entitats del mateix eix, vull dir, al final també fem teixit perquè fem servir moltes entitats. Tant el tipus de corals, amb les corals col·laborem molt, ara també la música, Clar, el tema musical als eixos comercials sempre hem fet lo de música i comerç, cultura i comerç, exposicions, o sigui, és molt important. El comerç ha de ser un punt de referència al barri i a la ciutat de Barcelona. No ha de ser una cosa invisible. Mal vista. O mal vista. Mal vista el comerç? Sí, hi ha per molta gent que sí, perquè molesten, fan soroll, hi ha veïnal que tampoc li agrada el comerç. Aixeques la persiana, llavors estàs fent soroll o estàs... Sí, és veritat. I en barris tan densos com els nostres hi ha de tot. De tot. Senyor, això és veritat. Però també és cert que veus carrers que han estat comercials i ara no a nivell Sants, al carrer Valladolid o al carrer Vallespil, a part de baix, que jo l'altre dia vaig fer l'exercici amb una llibreta d'anar passant i dient aquí hi havia una peixateria, aquí hi havia una cancel·laderia, aquí hi havia una carnisseria, aquí estava la matalasseria, aquí hi havia una altra tintoreria, una gelateria, una rellotgeria, una botiga de sabates... I quina necessitat, oi, ara? I tu dius... I ara? Res, quina necessitat, sí. Ja, total. I són persianes baixades. I fan llàstima, perquè no dona llum, no dona seguretat, no dona vida. Al final, un negoci dona llum, vida i servei, perquè els comerciants donen molt de servei. I no ens donem compte, però som els primers que si necessiten alguna cosa estem a baix. Sí. Jo me'n recordo, el que parlàvem abans de petita, d'algun dia la meva mare va haver d'anar al metge i queda't al forn de pa, i jo arribava a quedar-me al forn de pa fent els meus deures i no hi havia cap problema. O les claus. O te deixaven les claus. Era un punt de referència. Per això hi havia iniciatives com el Camí Escolar o el projecte Radars que trobem a faltar que se'ns tingui en compte a nivell ciutat, perquè som una eina molt important per la ciutat. Sí, el projecte Radars, per al qui no el conegui, expliqueu-lo tu. Bàsicament és un programa de seguiment de persones de gent gran i de persones que viuen soles o amb discapacitat. Sí, perquè des dels comerços la veritat és que detectem moltes vegades això. I jo soc Radars a la botiga, sí, punt Radar.
I és això. I ho hem activat diverses vegades, jo i ha funcionat, Sí, Bueno, clar, al final aquí som els primers que veiem les coses perquè estem a baix. I et dones compte que si la senyora Maria no ha passat en 3 dies o 4, algú greu hi ha. sí, total. Encara que sigui a saludar-te, perquè a vegades ells el que busquen és saludar-te o xerrar una estona, i Clar. si no passa dius 4 dies, jo he arribat a trucar a fills de gent Sí, i sí, de dir-los, nosaltres hem activat a nivell de passar això i hem localitzat, doncs mira, havia caigut, estava en una pobrets. residència, la vam trobar, però feia dies que no es veia. Sí, sí, per qui estigui perdut, bàsicament el radar es connecta a persones grans que viuen soles o amb dependència, que viuen Exacte. soles, en comerços en particulars, que tenen les seves dades i la Sí, seva, sí. de la seva família, i diguem-ne, els comerços quan comencen a detectar coses estranyes, com que no apareixen, comencen a contactar amb gent per alertar de que passa alguna cosa. I llavors, això, a mi em sembla, és un detall que sembla molt tonto, però que jo crec que diu moltes coses. Justament posa el comerç com una peça angular, diguem, d'aquesta articulació comunitària i de lo que vosaltres abans parlàveu de què passava al carrer, no? De que una mica en plan te senties controlat i diguem, més que controlat en el mal sentit, diguem com acollit, com sabent-hi que sempre hi ha algun lloc o alguna persona que pot estar pendent de tu o que et pot ajudar. Donava seguretat. Clar, i dona seguretat. Jo el 2011, quan es va implantar el tema del camí escolar, que A era mi el camí m'agrada molt aquest segur, projecte. Sí. que els nens, ens ha passat, nens que Sí. es trobaven malament, que Sí. s'han marejat i sabien on havien d'anar-hi. Clar. Ho trobem a faltar. Trobem a faltar. I formàveu part com a comerços, diguem, del programa Camí Escolar. És a Sí, dir, que sí, estava, sí, en plan, sí. éreu conscients de per Amb aquí ells els hi passen marcaven nens. al terra. et marcaven sí. i tenies un indicatiu Un verd. indicatiu que jo també ho tenia a la botiga, i és que jo ho recullo tot. Sí. Tenies un indicatiu verd, Sí. hi havia pas de vianants amb aquest indicatiu, Sí. que aquests pas de Des de vianants les a certes escoles. hores es treballava des de les escoles per poder passar, hi havia una ruta i llavors, bueno, la veritat és que era una eina molt És molt important. maca, a més. Sí, és otro element, és a dir, tornen a formar-hi part dels comerços com a punts claus, també de l'ajut ja no a persones grans dependents, No, a sinó nens. als nens. Els als nenes, nens, clar. que també és el mateix que els grans, són Sí. els més vulnerables, al També. final grans i nens. També. I vull dir que el més senzill és que aquests actors, que és a dir, els comerços, que veïns de planta baixa, diguem, tinguin precisament aquest rol. És a dir, el més intuïtiu és buscar, cercar, trobar que els comerciants d'alguna forma poden exercir aquest rol d'ajudar a la construcció comunitària, al controlar l'ajut, al suport, etc. I és un... Vull dir que jo crec que no és tan intuïtiu quan la gent pensa en comerç. Abans estaves dient, bueno, potser hi ha gent fins i tot que li molesta l'activitat del comerç, pel que sigui, perquè genera Potser sorolls. no, ho Molta. pots assegurar. Molta. És que Mònica està posant careta, jo ja t'ho No dic. vull O sigui, posar-me. No, però sí, és veritat. O sigui, hi ha de tota la ciutat i, òbviament, fins i tot hi ha gent que vol viure sense cap absolutament soroll. Però estem en una ciutat. És que això és el Exacte. que jo no acabo d'entendre molts cops. Vull dir, ens queixem molts cops i també fa soroll als cotxes, Clar. les escombraries, Sí, sí. la gent cridant. Sí. Vull dir, al final tots fem soroll. Total, jo m'he trobat casos de veïns queixant-se del pati d'una escola i davant tenien una avinguda com la Gran Via. I llavors, ja, vamos a ver, si t'estàs queixant de veritat del pati de l'escola, però no et molesta per res tot aquest soroll permanent. Vull dir que també és una qüestió selectiva que té a veure amb, bueno, jo amb això puc viure, però el que jo no puc és, diguem, aquestes coses que haurien de ser evitables. Bueno, en fi, vull dir, en tot cas hem de poder anar a llocs a comprar, a parlar de com està el dia, a que et reservin les coses, a que t'apuntin La llista de la compra. La llista de la compra. compra. Ja aniràs a pagar. Ja aniràs Ara no a ens pagar. fiaríem, eh? No, ara no. Ara ja no. Deia un humorista de la meva terra, abans deia, no, apunta, això apunta. Dius ara apunta i dispara. És que sí. És així. Però jo me'n recordo de la punta, però molt, la meva àvia, bueno, el botiga de que viures a buscar qualsevol cosa i sempre era punta. Apunta-m'ho i ja està. Normalment passava setmana a setmana, pagava i fora. Els bollicaus. Sí, clar. Apunta. Al fort de pa, a la punta. És veritat que durant la història ben bé recent, jo acostumo a poner com un punt d'inflexió per posar-ho, que pot ser en qualsevol altre moment i potser no és un punt, d'inflexió de canvis que es produeixen a la ciutat i a tot el país en el sentit de que comencen a barris a no ser el mateix, a densificar-se, a marxar gent, a tancar-se botigues, etc. A partir de més o menys els inicis dels 2000,
més o menys. Això coincideix molt amb l'entrada de l'euro, jo no vull dir que sigui l'euro responsable ni res, això seria molt simplificar molt, però és veritat que comença a passar una cosa paral·lelament que, bueno, que és la multiplicació dels preus dels lloguers comercials, que jo crec que té molt a veure amb Això les és càrregues. una cosa que s'ha de treballar molt, encara. Exacte. Perquè jo penso que s'està mirant molt els pisos de lloguer i no s'està pensant en els locals. Totalment. I això jo penso que és el següent pas o el mateix. Sí. És que Perquè seria el mateix el pas, o mateix sigui, pas, seria topar-los. qualsevol Sí. lloguer. Sí, sí, O sigui, ja total. sigui d'un local comercial o d'un habitatge. Totalment, o sigui, és com l'habitatge que està, tothom sap, o sigui, la bombolla està, diguem, més inflada que mai, per dir-ho d'alguna forma, i bueno, està havent-hi un problema tremendo, fins i tot creixen la gent sense llar com mai a la ciutat, etc. Però a la vegada també està passant que, clar, hi ha unes dificultats a l'emprenedoria que són molt grosses, i l'emprenedoria genera llocs de treball, i els llocs de treball generen prosperitat, i per tant és com l'inici de la cadena també de la prosperitat de la gent. I si aquí la especulació està afectant tant, vull dir, afecta tant, impedeix que hi hagi un desenvolupament social. Sí, clar. Llavors, clar, el que li passa als habitatges és que és veritat que és com el mínim per viure, però és que després a la vegada està passant que no estem donant oportunitats. A gent jove a reemprendre, tenir el seu comerç, una independència econòmica i a ser autònoms, ja no dic empresaris, perquè Sí, quan no, diem clar. empresaris sembla que Sí, siguem... sí, autònom. No. O persones amb una segona Sí, oportunitat que sí, podrien tenir la segona sí. oportunitat d'una emprenedoria i començar alguna cosa de zero. Totalment. I no tenen aquesta opció. Totalment. Sí, és que això és el que el que darrerament jo li dono moltes voltes. Vosaltres segur que moltes més que jo, perquè a més segur que sou molt conscients exactament dels preus que s'estan cobrant Sí. a cada cantonada. Sí. Però clar, o sigui, jo també soc conscient perquè primer per la banda d'estudiar les coses i també perquè tinc una dona que ara mateix s'ha obert un negoci. Que valenta. Sí, molt valenta, la veritat. Pues molt molt orgullosa bé, d'ella, la eh? veritat. Ostres. Una escola de cant que ja he parlat Sí? amb la Que Lucía. He parlat amb la Lucía perquè és de la zona de Sants, on Sí, de la sí, muntanya. sí, sí. Jo no hagués parlat amb tu. Bueno, però és igual. Que Bueno, t'agrada però veure. es queda, Tot queda a casa. es queda al districte. Sí, és ara parlarem l'important. Sí. de la carretera com a unitat. Però sí, em fixo, òbviament, de la quantitat de problemes que hi dona, diguem, tirar endavant una idea, diguem, buscant la prosperitat pròpia i, bueno... Jo diria una il·lusió, no una idea. exacte. Queda més maco, no? És que és una il·lusió, Una de il·lu- fet. Sí, o sigui, és una idea, però la clau que té és que ella té la il·lusió de muntar Sí, aquesta sí, per idea. això dic. Sí, Però que és la seva il·lusió, és la seva idea, és treballar per ella mateixa, per Clar. aconseguir... I és molt important. Total, no? I me La n'adono motivació. de tot això que dieu, de la pell que se li posa, diguem, a lo que podria ser una activitat comercial. Ella dona classes, no? Però això Bueno. podria ser una activitat comercial. Sí. Però té tanta pell, no només d'una classe, sinó, diguem, l'enxarxar-te en el barri, en què hi ha famílies que ja le coneixen, que le van venint germans i cosins, que Exacte. comença a arribar-li gent perquè li ha dit no sé qui... Saps? I El tot boca a aquest boca. teixit barrial, exacte, el boca a boca, que és molt maco, que de per si es produeix això. Sí. És maco i no només és estèticament bonic, sinó que és com una de les És humà. bases. Clar, és humà i és la clau de que existeixi la xarxa comunitària del barri. Bueno, però és el que diu la Lucía, perquè és poble encara. Exacte. Jo crec que és dels eixos de Barcelona més Sí, jo poble, crec- no? jo crec Encara, que sí, perquè que encara sí. Gràcia ja no és tampoc ja el que era. Vull dir, el que queda aquí, jo penso que ho hem de cuidar i moltíssim, perquè és dels poquets, ja. Ja ens ho posen difícil per poder Molt. cuidar-ho. Total, totalment. difícil. O sigui, n'hi ha 3 factors, jo no sé, o sigui, us preguntaria en plan, quins són els factors més rellevants ara pel desenvolupament comercial o que a vegades poden ser obstacles? Ella, Acabes de dir-ho. ella és més atrevida que jo. Sí, i tant, si jo et dic en plan, quins són, diguem, les necessitats o obstacles que podríem veure des dels dos punts de vista que fan que idees comercials tirin endavant o s'encallin? És que directament el que necessitem, i és una reivindicació que sempre, Mònica, m'ho passa a mi perquè Sí, la sí, faig jo, jo- és el tema de que necessitem urgentment el recolzament institucional. Sí. Es necessita un pla de comerç important, ja no a Sants Montjuïc, a la ciutat de Barcelona. Hem de recuperar baixos, hem d'obrir persianes, hem de transformar jocs foscos en tallers d'artesania, en botigues, en opcions de Merceries, serveis, que no tenim. una cotilleria, També, sí. clar, totes aquestes coses. L'altre dia, ara ho parlaves tu amb el tema Porxes, jo, Sí. vale,
tenim la sort que tinc la Valls, però hi ha zones que han tancat tot, que dius, on vas? No tens una ferreteria. L'altre dia estava jo amb una amiga al carrer, que al Mercat d'Hostafrancs, que té una parada allà, i se'ns va acostar una dona gran que venia de Collblanc buscant una merceria. Sí. La Des de única Collblanc merceria, fins a sí, Hostafrancs. que, i em deies que ja no la trobo, dic, no, és que l'han tancat. Dic, s'ha jubilat i no hi és. És veritat. I per aquí, dic, no sé dir-li. Han obert una al carrer de Sants. Bueno, doncs mira, Tenim sort ja amb va Sant bé. Madí. Però clar, vull dir, no sabia jo què dir-li, pobra dona. Dius que vinc de Collblanc expressament per aquesta merceria. Dic, pues, Clar. ja ni això. Sí, o l'altre dia em preguntaven on fer una persiana. Ens han tancat tot. Clar. No hi ha relleu, però és que no pot haver-hi relleu. No podem assumir els lloguers, no podem assumir els impostos, no podem assumir tributs que ens recarreguen a rebuts que són insostenibles, tot i que són de sostenibilitat. I necessitem un pla de comerç, però urgentment. Sí. I més que, ja que hem sigut la ciutat triada, no? Per Sí, de Europa, capitalitat europea. jo Som penso la que és- capital europea de què? Del comerç local, no? De comerç de Local, això. proximitat. Exacte. Clar, i aleshores jo penso que és el moment per fer tot això, no? Per donar-nos el lloc i per estudiar el projecte, que, bueno, el que diu la Lucía, el que fa falta, bàsicament. Jo vaig fer una broma que me l'he quedat l'altre dia, que vaig dir, som la capitalitat europea del comerç de proximitat, però cada vegada les institucions s'allunyen més del comerç. Ole. Sí, i algú pensaria, algú que no és comerciant ni està a prop del comerç, podria pensar, bueno, però són gent que se munta el seu negoci, ara que, per què ha de venir És el l'administració? que et deia jo abans, ens veuen com a empresaris, Eso. ens veuen autònoms. Hi ha gent que podria pensar-hi així, però la gent ha de pensar que el comerç local no és Amazon, precisament. No. No. Saps? Sinó que és... Però gent, clar. a tu t'agrada aixecar-te al matí i anar a comprar una bona barra de pa, Sí, que té ben i feta. Un cafetonet. un bon croissanet, vas a la teva Al botiga diari, de confiança, sí. Els Sí. quioscos cada vegada ens N'hi ha costes menys. menys. Sí. No tens papereries? No, Jo zero. que he tingut papereria 6 anys, trobar una papereria és un Clar, repte. clar. I que sigui una papereria que no sigui a nivell llibres només, sinó de dir, pues, trobo la meva premsa, tinc els meus llibres, tinc per comprar una llibreta, però també tinc per comprar un regal. Tot això s'ha perdut. Sí, total. Ara ens posarem un trosset de cançó d'un grup que m'has recomanat. Però abans d'això, clar, jo pensava, volia comentar una cosa. O sigui, quan dic això, en plan, que hi ha gent que pugui pensar, en plan, bueno, però si és el seu negoci particular, perquè l'he d'ajudar jo com a ciutadà que no tinc negoci i de més. Bueno, doncs vosaltres dieu, a la gent li agrada anar a comprar el pa que estigui bo, el cafè que també estigui bo, a la merceria, etc. A més, hi ha la gent també li agrada, o ens agrada, diguem, fer aquest recorregut també comercial, de passejar pel barri i tenir l'excusa de que hi vaig a comprar les coses que necessito i vaig a parlar amb la gent. Fan teràpia. Exacte, i això és un tresor dels barris que estem d'acord i hem ara argumentat molt per què és tan important perquè els barris es desenvolupin, però davant tenen, almenys jo identifico 3 fenòmens superclars. 1, l'especulació creixent al voltant dels locals comercials. 2, òbviament, la presència i cada vegada més de multinacionals i economies d'escala que tenen a veure amb que, bueno, doncs hi ha gent que pot vendre molt més barat en grans superfícies. I 3, crec que tothom és molt conscient d'això, la presència de les plataformes de compra de l'e-commerce, que es diu, no? Però no Que hi és ha un gran tracte repte. humà i no hi ha a vegades qualitat. Exacte. Sí, sí. Aquí això es perd. I això, justament això que estàs dient, és interessant per una cosa que almenys jo estic identificant de fa temps, que és com els centres comercials ja han estat tan de moda. A mi no m'agraden. Hi ha cada vegada més gent que no li agraden els centres comercials i que li agrada comprar d'una altra forma, ja sigui online. Jo és que ja fa 3 anys que no trepitjo un Sí, centre no, comercial. Jo des del Covid o m'imagino que abans. vosaltres les últimes. jo Però si m'imagino. tenim el centre Però- comercial a peu de carrer més gran d'Europa, com vols que anem a un centre Exacte, comercial? això vol dir, és que a més, com recentment el que he vist, és que i a més l'estic veient precisament per pròpies macrofranquícies que estan invertint en els centres de la ciutat, més que en muntar, saps? Més Però que això també fa mal, Sí, perquè exacte. això se'ns està menjant, Sí. els És com espais. exacte, és com per dir-ho d'alguna forma, un passeig de Gràcia el trobem a Londres, Sí, a a qualsevol París, lloc, sí. exacte, i són grans multinacionals Holanda. que van comprant els locals o jugant el que sigui i posen allà, diguem, la seva franquícia. I com tu ben assenyales, clar, és que també incideix en el primer factor, en com creixen els preus també dels locals. Clar. Llavors, clar, estem parlant de unes famílies que s'enfronten a aquests monstres actualment. I que si aquestes famílies no fessin el que fan, no tindrien barris en vida, o tindrien barris franquiciats, homogenis,
diguem-ne, Freds. que abans vosaltres senyalàveu que una diferència qualitativa de l'Eix era el seu caliu. Sí. Exacte. Jo de totes maneres sí que he de dir que a nivell Eix, de vegades que et vinguin un parell d'aquestes també va botigues bé, sí. va bé perquè ja no tens locals grans que ara són impossible que qualsevol emprenedor autònom ho agafi, facin l'acció de crida per venir a comprar l'Eix i llavors que el petit comerç del voltant es benefici d'això. Però jo crec que al final el que es tracta és d'haver-hi una diversificació Exacte. del que és el comerç. O sigui, el que no pot ser és que tinguem de tot el mateix. O sigui, està molt bé que vinguin grans marques perquè també a vegades tenen qualitat que nosaltres potser els petits no tenim, o coses diferents, que també els petits tenim molta qualitat, o ells no tenen, que també és el que diem, també hi ha franquícies de menjar ràpid que també als crios els agrada, vull dir, coses d'aquestes que està molt bé que hi hagi de tot, però que hi hagi de tot, però que el que no pot ser és que tinguem tot el mateix. Sí, clar. Clar, al final, on està la merceria, on està la papereria, on està la botiga... cansaladeria de tota la vida. De tota la vida. És que no hi ha una floristeria com Déu mana, és que cada cop tenim menys del que és necessari, perquè al final... Per descomptat, és com la diversitat comercial petita, amb, diguem, situacions simbiòtiques en la que una gran empresa es pugui situar en algun barri que a més no té per què perjudicar sinó beneficiar-la. Una altra cosa és quan fem el monocultiu o un monocultiu durant d'un molts tipus anys havies tingut tu Benetton, jo Mango i tot això funcionava. I podia conviure. Perfecte. És que es pot conviure, el problema és fer-ho amb lògica i amb cap i amb seny, vull dir, les coses ordenades, vull dir, a certes quantitats és massa i s'ha de deixar, o sigui, s'ha d'organitzar, no pot ser tot el mateix, és que al final tindrem 200 forns, tindrem, jo què sé, 200 súpers. Bueno, tenim fotocòpies de carrers a Múnich, a Roma, a Barcelona, a Donosti o a Madrid, tenim el mateix. Clar, i la fotocòpia. Però clar, només aquestes multinacionals, aquestes grans marques, poden accedir als lloguers dels locals que hi ha ara. Llavors ens dius, a mi que em vingui un Benetton, perfecte. Genial, un Mango, genial, sisplau, que vingui cap aquí. Però que donim facilitat perquè el petit comerç també estigui. Com anys enrere, és que abans passava això. Sí, és que ho hem tingut. És que era així, és que ho hem tingut i el model funcionava. Perquè és que a més, vull dir, la gent es quedava als seus eixos. El que era de Sagrada Família passejava per allà, el que era d'aquí, inclusive es movien d'eixos per anar, perquè potser tenia més o menys també el mateix, però era el mateix però en un altre barri, aleshores tu anaves. Jo me'n recordo a la botiga els dissabtes a la tarda que venia gent només per veure els meus pares i xerrar una estona i comprar el sopar. I és que era veritat. Venien de donar una volta pel centre, paraven a la botiga, compraven el sopar i xerraven un rato amb els meus pares, una estoneta. Ostres, doncs per què no podem recuperar tot això? O sigui, al final hi ha cabuda per tothom. És que el problema és que jo crec que som inconscients d'això. Hi ha cabuda per tot i per tothom, però amb un cert ordre i necessitat. S'ha de mirar les necessitats. Exacte, i per això és per lo que és necessari que entrin les administracions a posar-hi ordre, a donar-hi lògica, a l'únic que si triguen molt ja no trobaran res. Exacte. Vull dir, tindran pàrquings. Pàrquings de persones. Ara tornarem a l'Eix. Escoltem un trosset de cançó. És una cançó d'un grup que es diu La Casa Azul, que m'ha recomanat la Mònica, que té que és un grup que t'agrada molt. És el meu grup, bàsicament. És meu i després els de més. Ho sento molt. Ho tinc molt clar. Jo ja ho sabia. Jo ho tinc molt clar. Ho tenies clar, no? A mi em va ajudar molt aquesta música, de veritat. Jo vaig perdre els meus pares de Covid i durant un temps no sé, em vaig tancar. Ja venia d'abans, o sigui, jo embarassada ja havia anat a concerts d'ell i la meva filla farà 18 anys, vull dir, és una cosa molt personal el que explico, però sí que és veritat que mira, vaig perdre els meus pares molt seguits i amb aquella música vaig anar agafant força i vaig tornar a ser feliç. Clar, i particularment després he triat aquesta cançó. És molt maca, perquè som amigues, no? Som amigues, sí. Ante todo també som amigues. Això és el que ha de ser la gent. És que tu fixa't, el comerç i l'associació ens ha fet trobar-nos, ser amigues, compartir i tenim moltíssimes... Tenim tantes coses en comú. Moltes. Sí, o sigui, que dius...
Bueno, el que parlaves abans del tema de Creu Coberta a carretera, durant molts anys ha estat com un enfrontament tabú, i nosaltres ho teníem molt clar des del principi, que faríem unió, que faríem un eix, i que treballaríem junts, perquè a mi m'interessa que Creu Coberta sigui molt fort i vagi molt bé, perquè això a mi em porta a mi a carrer de Sants. El meu pare sempre deia que si el veí del costat li anava bé i el de l'altre també, a tu et anava molt bé. El més probable és que tu te I clar, jo la teoria l'hem aplicada al final també, perquè és el que dèiem, però per què? Si és que al final el que ens interessa és que la gent flueixi cap endavant i cap enrere, si és que és igual. Jo vaig entrar com a presidenta i encara no sé, a dia de... sí que ho sé, vull dir que ara així, però no sabia on estava el tope. No, i ara mola, perquè a vegades fem fires i si ens passem 3 metres, 5 metres, és que no passa res, al contrari. Del és que ara és que abans era, és que has posat una cadira al meu eix. No, ara és igual, o sigui, no passa res. Sí, però és al contrari, perquè així la gent tirarà cap al teu eix. Si el que volem que la gent és que comenci des de l'Hospitalet a passejar carrer de Sants, Creu Coberta, fins a plaça Espanya i faci la tornada, si això és el que volem. Però amb comerç xulo volem. Sí, i amb carrers, els carrers que tenim, que macos són els carrers de Sants i d'Hostafrancs. Lo són. Jo sempre dic que jo visc a la Bordeta. Bueno, va, t'ho permetem. Soc neutral entre Hostafrancs i Sants. Però mira com som, t'ho permetem. Sí, vinga, bé. I la gent que no és de Sants ni de la Bordeta ni d'Hostafrancs, en realitat pensa tot allò com un Sants. Bueno. Sí. Això sobretot li pesa molt a la gent d'Hostafrancs, perquè la gent de la Bordeta som una mica resignats. Bueno, sí, més o menys, Sants, jo què sé. Però Hostafrancs normalment es reivindica com una identitat pròpia. Però bueno, de fora la gent ho veu així. Però tampoc és un mal gran. Al final la gent, no sé, és com Sagrada Família, m'imagino, o altres eixos que nosaltres els veiem tots iguals i potser tenen un puntet que és diferent. Clar, nosaltres el que vam aconseguir creant la carretera com a eix i fent les dues associacions conjuntes per fer, jo aquest matí sentia gent gran parlant, esmorzant, i deia, aquest cap de setmana anirem a la carretera. És que encara es diu. És igual que sigui a Creu Coberta o a carrer de Sants. O sigui, anaven a la carretera i fan el recorregut, i m'agrada sentir que la gent torna a anar a comprar la carretera. Mira, jo aquí avui sobro, en realitat, perquè però molt content, perquè està fluint sol i jo estava al guió i anava a fer com la reflexió per aterrar la carretera, però ja l'heu fet vosaltres. O sigui, jo us anava a dir només que... Bueno, el de les llums ha sigut un èxit. Brutal. A tu no t'han dit res? Estan encantadíssims. O sigui, veure des de Collblanc a plaça Espanya un mar de llums. Als oients li hem de dir que quan diuen les llums, diuen que han posat un disseny de llums de Nadal unificat 20 anys per Nadal, perquè commemoreu 20 anys. No, feia 20 anys que cada eix tenia unes llums diferents. Commemoràveu 20 anys que no us posàveu d'acord. Una frontera, i nosaltres vam dir. Jo sí me'n recordo això, en plan del disseny de Sants Establiments Units i del disseny de Creu Coberta. Sí, però és que a més arribaves a Espanya Industrial, Joanot Martorell, ja trobaves un disseny diferent amb un cartell de Creu Coberta i un cartell de carrer de Sants. I dius, perdona? Sants Establiments Units. Dius, no, ara hi havia 3 cartells de la carretera, inici, mig, final. I és la unió. Clar, el que ha passat és que aquestes dues senyores aquí presents i les associacions que representen... Tinc que recuperar el que érem de quan érem petites. Exacte. Hem tornat a lo de que érem petites, has vist? El què, exactament? Les llums. Clar, òbviament, clar. Hem recuperat el que vèiem de quan érem petites, que eren les mateixes llums. Per acabar-li he explicat tot, perquè nosaltres sabem de què parlem. Ens avancem soles. Que sabem de què parlem, però bueno, exacte. S'ha consensuat un disseny que diu la carretera, per això estem parlant de la carretera, no? Per les llums de Nadal que es van instal·lar en aquest Nadal passat. Sí. I això és com l'inici, diguem, de la posada en marxa d'una marca global, no? Diguem, per la carretera ja existia, el que l'hem tornat a recuperar i hem volgut que la gent torni a recordar-se i els que no ho coneixen, que ho coneguin, que és la carretera, i que els expliquin als avis. Com un eix, un eix fill de les dues entitats, que és igual que sigui Creu Coberta o Sants Establiments Units, que és la carretera, que l'important és que la gent compri el comerç dels barris i que vingui als carrers de Sants, als carrers d'Hostafrancs, que passegin, que comprin, que descobreixin, que aprofitin per la vida cultural i associativa que hi ha, però que no oblidin el comerç. I allò va ser molt important. Com jo me'n recordo, va haver-hi un conseller que ens va dir han tingut que venir 2 dones per poder unificar-ho,
Però jo crec que és que ho teníem Se veia venir, ho teníem molt clar, Jo i jo he crec de que dir, sí. i amb el president, amb el Llorenç Porxes, vam dir, vosaltres feu, perquè jo ho veig molt Sí que sí, correcte, clar. i jo crec que ha estat un èxit Ha sigut total. un èxit total. És que bueno, jo m'encantava, no sé què dir, perquè és que realment era una il·lusió Sí. i al final l'hem feta. Aconseguir que la cavalcada del Pare Noel Tot fins al final. des de Això és una cosa que Avinguda també Madrid nosaltres agraïm. fins a arribar fins al meeting point a plaça Espanya, I el que es va liar al meeting point, bueno, Vosaltres podeu organitzar el Meeting Point, que és un espai també per a Sí, l'oient que hi ha sí, a sí, Creu Coberta, que sí. gestiona els comerciants de Creu Coberta. Diguem, la cavalgada del Pare Noel, que és una activitat que organitza Sants. els Estats Units, i va arribar-hi al nosaltres Meeting ens hi hem Point. sumat com a ajudants o com com a la carretera, Vale? Clar. Sí, però bueno, Sí, és però que una cosa estem... d'ells, que sí. la treballen ells i la mereixen ells, vull dir, el Totalment. reconeixement és d'ells perquè al final la feina la fan ells. Totalment. Però sí que és veritat que a l'acabar-la al meeting point, pues, nosaltres ho agraïm, Es fa una festa... perquè es fa una festa, bueno, aquest any, no sé si, jo què sé, jo crec Hi havia que moltíssima gent. pobre Pare Noel, no sé quantes Jo cartes crec que va el Pare arribar a Noel recollir, trigarà un any fotos. en tornar per recuperar-se. Sí, pobret. Segur que se deixarà Sí, regals sí, de l'any sí, passat no sé, que haurà jo de Però crec- clar, recuperar. jo tenia aquell record d'arribar al carrer Moianès I ja i està. girar i dius, i per què no puc arribar fins a plaça Espanya? Que és lo maco. Quan és tot. Clar, per descomptat. I hem tingut pues, això, que treballar... Ha estat la primera passa enguany. Segona. Segona, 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 sí. però la primera va ser com un assaig, no? I aquesta segona ho hem Ja fet està. superbé. Amb les llums, a més a Amb més. Amb les les llums. llums, això, la rebuda del Va Pare ser Noel brutal. al míting, és que jo crec que va ser ideal, Sí. ideal. És molt maco. El que és clar que, vull dir, un missatge de fons que n'hi ha aquí, que té molt a veure en plan... Bueno, el comerç, jo crec que a aquestes alçades del programa ja saben que és una cosa molt important per a la ciutat i per als barris, per múltiples raons, perquè genera prosperitat, economia, estabilitat, seguretat, caliu, sociabilitat, nexe, comunitat, etc. No sé si comunitat ho he dit ja 3 vegades, però és un dels punts claus que a mi m'agradaria avui destacar molt sobre el comerç, que no és només una activitat econòmica, sinó és una activitat social, de la gràcia a que el comerç local existeix en els barris gairebé. Sí. És el que hi ha. I això, un company arquitecte m'ho explicava moltíssim sempre, no? La clau que té la densificació dels carrers. Densificació vol dir que tingui gent. Sí, sí. I llavors un dels elements principals per a que els carrers tinguin gent és que hi hagi comerç. Esto és així. I no qualsevol tipus de comerç ni qualsevol disseny de distribució del comerç, sinó quan més enganxat estigui, més les portes, diguem, es comuniquin, i això genera, diguem, aquesta simbiosi de que és el missatge al que volia arribar. Ens enfrontem davant de coses que, bueno, són dificultats, obstacles molt grossos, dels quals les administracions han d'intentar protegir el comerç, però una de les primeres coses que ha de fer el propi comerç és unir-se. Unir-se en un projecte comú, unir-se en la Igual seva que activitat. les parts polítiques. Sí, O sigui, sí, ens sí. doneu exemple, ens demaneu a nosaltres. No, Nosaltres jo- estem fent Vosaltres molt bé la no us feina. poseu d'acord. Jo crec que sou vosaltres. No, sens dubte. Perquè al final nosaltres absolutament. intentem fer el millor que podem, però Sí. clar, No, però sempre hi ha el descomptat. pip, no? Ens costa, és que costa arribar-hi, Molt. costa treballar. És que és interessant perquè cada comerciant podria tenir el seu propi interès, però Sí, en realitat clar. hi ha interessos comuns. Sí, clar. Molts. Sí, i sí o sí, òbviament, Sí, si sí. parlem d'un eix, que és l'eix més important d'Europa, comercial, que és un eix a més a més molt particular, que els caps de setmana, de fet, es fa la iniciativa per un carrer i s'omple de vianants, que és un exemple, diguem, per a Barcelona, que sempre es referencia. És a dir, és veritat que s'està fent molt d'esforç, diguem, en posar en relleu el comerç del centre, però al barceloní mitjà, quan se li parla del carrer de Sants de Creu Coberta, li ve el cap el comerç. És així, és a dir, és com un ADN també propi del propi barri. I, clar, jo també volia, com estem més o menys acabant el programa, no sé si... Ja? Sí. A lo Sí? tonto, a lo Sí, tonto, sí, encara sí, el José Luis no me lo ha dit, però jo sóc conscient. Exacte. Cinc només. Clar, jo volia... També, diguem, avui no hem parlat de l'Obrint Carrers. Fem un altre programa, si vols. Sí, cap problema, perquè Sí. gairebé que podrien dedicar-li un programa no tant només a l'Obrint Carrers, sinó a què signifiquen els vianants per al Nosaltres comerç. al carrer, l'Obrim Carrers ens encanta, sempre i quan també ens deixin dinamitzar de tant en Clar. tant. El problema que trobem és que està molt bé, ens encanta, però la gent va pel mig i no va per les aceres. Aquest és un problema que també fa mal al comerç. Si ens deixessin dinamitzar una miqueta, Sí, total. ostres, Abans ja no, del comerç, abans del poder comerç, fer- ja no diem jugar a un camp de, fer un, No, un partit de futbol, perquè no és això, però sí que és veritat que tenim totes les entitats bones que tenim, Clar.
que allà també la gent pot veure i disfrutar-les, gaudir-les. També, possiblement, l'evolució de l'Obrim als carrers del projecte inicial que es va presentar a lo que ha quedat, doncs llavors és un tema que s'ha de treballar i s'ha de treballar des de però això ho hem dit sempre, nosaltres com a carretera estem disposats a sentar-nos, perquè això és una altra cosa que també estem treballant junts, sentar-nos com i fer-ho, vull dir, és que no els hi donem problemes, ens assentem, ens diuen com i nosaltres ho fem, encantats. I ens responsabilitzem nosaltres com a carretera a fer-ho. A més, a nivell carretera sempre ho hem dit, o sigui, Creu Coberta sempre ha estat molt a favor de l'Obrim als carrers, cosa que nosaltres hem tingut més problema, tot i no està en contra, però tenim un problema de transport accessible, perquè ara estan les obres de l'ascensor de la plaça de Sants, amb la qual ens hem recolzat mútuament. Ho entenem la situació de cada eix, de cada territori, perquè són territoris diferents, ells tenen accessibilitat, Creu Coberta té ascensor, en plaça Espanya també tenim estació, i nosaltres tenim estació i tenim plaça de Sants, tenim un dònut allà al mig, doncs tenim, però que treballem conjuntament en tot i ens recolzem, que jo tinc un problema com a eix perquè tenir un transport accessible no significa que estigui en contra que ells ho tinguin. No, clar, per descomptat, i de fet és que tot és viable al final, és compatible i es pot fer tot. Jo molt d'acord en aprofitar el que comporten les pacificacions dels carrers per la dinamització cultural dels carrers i a la vegada la dinamització comercial. Jo crec que tot això pot ser simbiòtic i hauríem d'anar-hi més. És que potser acabem amb això, però com hem començat? Que jugàvem al carrer. Exacte. I per què no acabem així? És que al final, vull dir, estem demanant el mateix que era nosaltres quan érem petites, tornar al carrer. Vull dir, al final... Hem fet un viatge d'anada, això que dèiem des dels principis dels 2000, en el que sembla ser que les coses han endarrerit molt i s'han encarit molt i s'han densificat i s'ha expulsat, diguem, a molta gent també dels barris que s'ha hagut de marxar i de comerç, etc. I tenim, diguem, un paradigma per endavant de com recuperar els barris per a la gent. És una mica això i en aquí el comerç hi juga un paper fonamental. Sempre he vist l'eix Creu Coberta i Sants com un joc exemplar sempre per explicar-hi cap a fora del barri, també de la ciutat, òbviament, que tinc molta gent fora de la ciutat, i és veritat que sapigueu que la gent ens mira o us mira com un exemple, diguem, a seguir o a perseguir. Acabem el programa. Continuarem treballant. Heu estat a gust? Molt. Jo crec que se'ns queden molts temes per parlar. Molts. La veritat. No, jo crec que podríem fer un altre, no? Jo crec que sí. Sí, repetirem. Quan ens diguis venim. I tant que sí, repetirem. Us cridaré de nou i esteu tan disposades per descomptat. Avui deixem la barriada amb punts per continuar parlant i reflexionant i sobretot a mi m'agradaria com deixar aquest missatge que el comerç ens ensenya a la resta de com en realitat ens podem unir en interessos diversos per aconseguir, diguem, donar passes endavant per a que recuperar totes aquestes coses i elements que ens fa caliu una ciutat i que ens fan gaudir dels nostres barris i sentir-ne que som a casa nostra. Això és La Barriada, continuarem i tornarem d'aquí a poc amb més històries de prodigis de la ciutat que paga la pena conèixer. El Gorrilla, tan solo son rutinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de tez amarillenta y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en motacasa, el grama 50, miradas hambrientas.